L'Espai Zero de la Biblioteca de Catalunya acull fins al 16 d'abril la mostra Impremta i Biblioteca a l'Hospital Militar de Montserrat, 1938-1939, comissariada per Àngels Rius i Bou, bibliotecària de l'Abadia de Montserrat. Aquesta exposició relata, per mitjà de retalls de premsa, documents d'arxiu i fotogràfics, a més de llibres de la Biblioteca del Monestir, com en començar la Guerra Civil, l'Abadia de Montserrat va ser confiscada per la Generalitat de Catalunya per tal de protegir-la i com es va convertir en hospital militar i en biblioteca per a soldats en temps de guerra. Aprofitant la impremta existent durant aquest període, es van imprimir llibres d'escriptors de renom internacional. L'exposició té tres grans àmbits. Un àmbit és la part històrica, que comença quan s'expropia el monestir de Montserrat per part de la Generalitat amb la finalitat de preservar-lo i s'hi instal·la un hospital de tuberculosos. El segon àmbit és la contribució que Manuel Alto Laguirre, com a soldat de l'Exèrcit de l'Est, fa a la literatura. Ell arriba com a soldat, porta un taller d'impremta aquí a Montserrat amb els soldats que estan a l'hospital militar i fan un diari que es diu Los lunes del combatiente, però a part la seva gran aportació és el que s'anomenen les ediciones literàries del comissariado de l'Este, on imprimeix a la impremta que els monjos havien deixat aquí a Montserrat tres grans llibres, un de Neruda, que és España en el corazón, un de Vallejo, España, parte de mi este cáliz, i un de Emilio Prados, que és un cancionero menor para los combatientes. I l'altre tercer gran àmbit és que l'Hospital dels Soldats, que es va instal·lar aquí a Montserrat a partir de l'abril del 38, quan el front d'Argolla s'estava trencant, i es va començar a omplir de soldats fins a una quantitat que pot arribar als 3.000 soldats, s'hi va instal·lar a l'edifici Nostra Senyora de Montserrat, que encara es veu actualment, una biblioteca pels soldats amb més de 300 llibres. Els llibres de què disposaven els soldats tenien característiques ideològiques de caire comunista i anarquista, part dels quals es van conservar i integrar al fons de la Biblioteca de Montserrat. L'exposició Impremta i Biblioteca a l'Hospital Militar de Montserrat 1938-1939, que ha estat possible gràcies a la col·laboració de la Biblioteca del Monestir de Montserrat i la Biblioteca de Catalunya, es pot visitar fins al divendres 16 d'abril a l'Espai Zero de la Biblioteca de Catalunya. Properament es publicarà un llibre amb el contingut ampliat de la mostra que està elaborant la pròpia comissària, Àngels Rius i Bou.